moment de la Liliana, després doncs ella doncs explicarà bé el seu cas, però nosaltres també avui el que volíem convocar-vos també és per donar tres missatges clars i contundents. Un, al govern que es diu progressista, que realment doncs es fa evident que les seves mesures doncs no són doncs efectives, no són suficients. El reflex és justament el desnonament que avui té la Liliana amb dos menors a càrrec. Per això exigim al govern de l'estat espanyol que modifiqui doncs el Real Decret Llei que ha posat en marxa perquè realment aturi tots els desnonaments de famílies vulnerables, tots, no? Els d'ocupació també, que és el cas de la Liliana. I, per altre costat, el segon missatge que tenim és a la Generalitat de Catalunya. A Catalunya tenim eines perquè justament el desnonament de Liliana avui no s'hagués fet efectiu, és a dir, tenim eines per tenir desnonaments zero. En aquest cas, el Banc Sabadell ha de fer un lloguer social a la Liliana. I en tercer lloc, doncs volem doncs fer doncs un missatge doncs a tota la ciutadania doncs que està doncs avui aquí, donar-los les gràcies perquè és important doncs que vegin que davant una vulneració de drets doncs el que hem d'estar és juntes, perquè sí podem aturar aquest desnonament, perquè aquest desnonament que està previst ara a la una l'aturarem, però el que hem de, no, aquest reflex que tenim és perquè juntes podem, juntes sí se puede, no, com diu la PA, i no deixarem que ni la Liliana ni cap família doncs tingui un desnonament i vagi al carrer en aquesta situació de pandèmia global, que encara recordem que estem en estat d'alarma. I realment doncs el que exigim és que es modifiqui, com deia el primer missatge, aquest Real Decret Llei, perquè cap família, repeteixo, cap família, ni de lloguer, ni d'ocupació, ni d'hipoteca, doncs tingui un desnonament. I ara doncs la Liliana ens llegarà el millor seu valor. Mira para un poco si o lo dirán. Explícanos un poco tu caso. Bueno, mi caso es el que están viendo, tengo el restaurante ahorita a la 1 de la tarde, sin tener un lugar para donde irme con mis dos hijos. Y pues cada vez que sigo en la lucha, sigo en de compañía de los padres, han estado conmigo todo el tiempo, me han abierto no solo las puertas de la paz, sino del corazón también, porque esto es algo, o sea, algo que no lo busqué y no lo quería pasar. Hasta ahora estoy aquí y lo que espero es tener alguna solución. ¿Qué te ha pasado con el archivo de la misión?